Llum verda a la Facultat de Medicina de les Illes Balears. Us avançàvem en portada i s'ha confirmat fa només uns minuts. La Conferència General de Política Universitària celebrada avui a Madrid ha acordat que la UIB ofereixi 60 places en el curs escolar 2016-2017. La Conselleria d'Educació informarà demà de matí de tots els detalls, però el seu titular, Martí Marc, ja ha avançat en la seva satisfacció. El termini per a les inscripcions, per tant, començarà demà mateix. Els alumnes interessats tindran temps fins al dia 4 de juliol per preinscriure's en el seu centre educatiu. I la primera llista d'admesos es coneixeria dia 13 de juliol.